En aquest sentit, dono la paraula doncs, al senyor Raúl Moreno del Grup Socialista. Gràcies, presidenta. En primer lloc, desitjar ràpida recuperació al director de la Dgaia i esperem que no sigui res. I en segon lloc, doncs, també per expressar el rebuig del meu grup parlamentari a la situació que hem viscut durant aquests últims dies, en els quals el meu grup ha demanat la incorporació en l'ordre del dia de la sessió d'avui d'una sèrie de preguntes, de 4 preguntes, a la consellera Bassa. Nosaltres, efectivament, les vam registrar el dia 30 del mes de juny. Avui estem doncs, a dia 14, a dia 11 de juliol, i efectivament, doncs, possiblement des del punt de vista reglamentari, no s'havien complert tots els tràmits exactament com diu el reglament. Tot i així, jo vaig expressar ja via e-mail, i no és que ho vaig fer públic, vaig fer el responder a todos, que habitualment fem perquè tothom de la comissió estigués assabentat. No és el primer cop que en aquesta comissió passa que algun grup parlamentari vol introduir algunes preguntes perquè siguin substanciades en comissió. Atenent que la consellera avui respondrà preguntes de gener del 2016. Per tant, atès que la consellera pot venir un cop cada 2 anys o cada any i mig a respondre a la comissió, enteníem que aquestes 4 preguntes, amb l'acord de la mesa, podien ser admeses i podien ser contestades, a més, per la consellera. Entre altres coses perquè són preguntes que tenen a veure amb mocions i amb propostes de resolució aprovades en aquesta mateixa comissió i, per tant, era donar compte de l'acció del propi govern, i després hi havia 2 preguntes relacionades, una amb la sobresaturació dels CRAEs i una altra amb la seva opinió respecte a les informacions que havien sortit del director general de la Dgaia en relació a l'atorgament de subvencions. Val a dir que en altres comissions ha passat el mateix. En altres comissions sí que s'accepten esmenes que ni tan sols s'han comunicat, s'accepten introduir punts que ni tan sols estaven a l'ordre del dia. Tinc alguns exemples de la comissió de treball, per posar-li algun concret, en el que fins i tot en la convocatòria es diu una cosa que jo crec, també perquè sapiguem les excepcions que es fan sovint, Comissió de Treball del 30 de març, que diu: de conformitat amb l'article 82 del Reglament del Parlament, la documentació que ha de servir de base al debat dels punts 2 i 3 es distribueix adjunta a la convocatòria sense detriment de la publicació del butlletí oficial del Parlament de Catalunya. Les preguntes del meu grup van ser publicades el dia 7 de juliol al butlletí oficial del Parlament de Catalunya. Jo crec que hi havia temps suficient com per poder respondre en aquesta comissió, atès que la consellera ve un cop cada any i mig i que, insisteixo, avui es respondran preguntes del mes de febrer, que podria haver respost perfectament a aquestes preguntes. Fins i tot és així perquè en el primer esborrany hi eren les preguntes de l'ordre del dia. En el primer esborrany hi eren. En aquest nou ordre del dia ja no hi són. Per tant, entenc que més enllà del reglament, que amb aquest bon funcionament que hem tingut com a comissió fins ara es podrien haver substanciat, doncs no és així. A mi em sap molt greu perquè no m'agrada fer el que faré. Em sap molt greu. Però jo crec que els grups de l'oposició, en aquest cas, no poden continuar, i no ho dic només per a aquesta comissió, també en altres aspectes d'aquest propi Parlament, en altres comissions, no podem continuar amb aquest oscurantisme per part del govern a l'hora de respondre algunes preguntes. I jo crec que hem de defensar el nostre dret com a oposició a poder preguntar-li a la consellera això i allò que considerem oportú. I a més, si s'han fet excepcions en altres moments, no entenc per què aquesta, amb un temps prudencial des del 30 fins ara, que es podria haver preparat la resposta, no s'ha fet. Per tant, nosaltres no hi estarem en aquesta compareixença. Tornarem després a les propostes de resolució, però jo crec que buscar excuses reglamentàries per no respondre algunes preguntes que l'oposició considera que són importants no és la millor manera de fer. I per altra banda hem tingut temps també, des de la meva expressió, diguem-ne, de no voler o de no estar d'acord amb l'ordre del dia, de poder trobar solucions alternatives que no ens hagin portat a que això era així i punt. Per
tant, podríem haver fins i tot parlat de poder introduir aquestes preguntes. No ha estat així, nosaltres el que demanarem és, si el conjunt de grups parlamentaris ho creuen convenient, és una sessió al mes de setembre amb la consellera per tal de respondre ja no aquestes preguntes, sinó les noves que puguem fer, a veure si tenen relació amb el 2017, com a mínim, i poder respondre-les en una altra compareixença a petició dels grups parlamentaris. Per tant, nosaltres quan comenci la compareixença, i torno a dir, no m'agrada, ens aixecarem i tornarem un cop es parli de les propostes de resolució i ens aixecarem també després d'escoltar les propostes i les intervencions de la resta de grups polítics. Perdoneu. Gràcies, diputat Moreno. Nosaltres simplement, i des del propi departament, vam fer notar que aquestes preguntes no s'adequaven al reglament, tenint en compte, a més, que la compareixença de la consellera estava prevista pel mes anterior i es va passar per qüestions d'agenda per aquest mes, amb la qual cosa les preguntes haguessin pogut entrar fa 2 o 3 mesos, i no complien els requisits. I com vostè té raó, també hi havia altres mecanismes per discutir i justament avui que tenim la consellera i podem preguntar-li, no actuar d'aquesta manera, que és més aviat, i assumeixo en aquest cas la meva paraula, no com a grup, ho trobo fins i tot d'una certa mala educació no tenir. Perdoni'm, ja li dic que és una qüestió personal, no s'ho prengui, és una qüestió, ja ho sé, que és un tema polític, vostè ha parlat d'altres experiències, jo segurament no tinc aquestes altres experiències, evidentment no puc defensar l'oscurantisme del govern, ja sé que l'oposició en aquests moments, els seus somriures estan a punt també per atacar, i que aquest esborrany de l'ordre del dia es va fer simplement complint amb el reglament que vostès defensen per moltes altres coses.